Bona nit. Una de les conseqüències més dramàtiques de la crisi financera que va esclatar als Estats Units i que ha arrossegat mig món ha estat l'expulsió de milions de persones cap als marges de la societat. Ciutadans amb una vida relativament còmoda abans de la crisi i que mai s'haurien imaginat el que els havia de venir. Aquest vespre viatgem fins a l'estat de Florida, fins fa ben poc al paradís de molts jubilats nord-americans. Però molts d'ells han sofert una autèntica tragèdia. La crisi ha evaporat tots els estalvis que havien recollit de cara a una jubilació digna. Ens imaginem buscant feina a l'edat de 65 anys, com Patrick, un dels protagonistes del reportatge, o com Miguel, d'origen cubà, als 73 anys, o Patricia, amb 75 anys. Vegem a continuació els seus casos, reflex de l'estrepitós fracàs d'un sistema aparentment blindat, però basat en l'especulació pura i dura. Benvinguts a Florida, un paradís dels jubilats amb milers de quilòmetres de platges. Una mena de Costa Blava nord-americana que atrau legions d'avis i àvies que volen passar la vellesa en remull. Però des de fa uns anys, a Florida, hi ha molta gent gran que no fa cua a les agències que organitzen creuers pel Carib, sinó a les agències d'ocupació. Perquè formen part dels 8 milions de parats nord-americans que s'han inscrit a les llistes d'espera de les empreses de treball temporal i dels organismes públics que els podrien oferir feina. Submergit en aquesta marea humana sota el pes dels seus 65 anys, en Patrick té la impressió que ha perdut la partida abans de començar. En teoria, els empresaris no han de prestar atenció a l'edat, però és el primer que miren. Si hagués de triar entre un candidat de 40 anys i un de 60, qui contractaria vostè? Igual que el 61% dels seus compatriotes, va pagar durant dècades les quotes d'un pla de pensions amb participacions en borsa que s'ha volatilitzat. Tots els diners que havíem posat als mercats van desaparèixer. Ens hem quedat sense el coixí que ens havíem anat fent. O sigui que necessita feina. Necessito feina. I aquest jove potser me n'aconseguirà. Oculta l'edat que té a les entrevistes. No, no. Soc qui soc. Ni més ni menys. Bon dia. Bon dia, Justin. En què el puc ajudar? Estic obert a qualsevol oferta en el sector de l'hostaleria. I, sobretot, a projectes a llarg termini, perquè em falta bastant per poder-me jubilar. Li recomano que s'endugui uns prospectes. D'acord, moltes gràcies. El Patrick se'n torna a casa amb molts papers, però sense feina. Qui són exactament aquests jubilats nord-americans que la crisi financera ha deixat sense estalvis? Què poden fer els parats de més de 65 anys per tornar a treballar? Quines feines fan? I per quins salaris? I com veuen ara el sistema de pensions que els ha portat a la bancarrota? Un dels punts de trobada preferits dels jubilats de la ciutat de Fort Myers. Últimament no té gaires clients. Els abans habituals han de vigilar molt el que gasten, tot i que aquí es sopa a meitat de preu que al centre. El menú és de plat únic i l'empresa no disposa de cambrers. Però l'important és poder parlar una estona de les tempestes borsàries amb els amics i coneguts. Vaig invertir al mercat de valors. Era ric, però ho vaig perdre tot. Ara sóc pobre. Jo vaig perdre el 80% del que tenia. Com és possible? Em vaig equivocar d'accions i de moment. I eren els diners que havia estalviat per la jubilació. Perquè la pensió base que tinc és més baixa que el cost de la vida. La Kathleen i el seu marit acaben de jubilar-se. Van ser agents de la propietat immobiliària durant 40 anys. Avui han sortit a fer una cervesa per oblidar una estona el gran forat que s'ha obert a la seva economia.
Vaig perdre 300.000 dòlars perquè la crisi va perjudicar molt el pla de pensions que tenia. Només ens queda la pensió base, que fa 6 anys ens hauria servit per pagar-nos algun viatget de tant en tant. I ara ens serveix per pagar la hipoteca. Els Brown paguen 1.400 dòlars al mes d'hipoteca, 3/4 parts de la pensió obligatòria. La bona notícia és que, de moment, no han de témer que el banc se'ls quedi al pis. I la Kathleen ha trobat una manera d'impedir que la situació empitjori, de mantenir els cobradors a distància. Hi. Torna a treballar. L'únic que ha de fer és convidar les amigues a prendre un te i transformar la cuina en perfumeria. Necessites un desmaquillador? Com que treballa amb una comissió del 50%, desplega tots els seus recursos d'hàbil venedora. A Florida val molt la pena perquè conté un protector solar que durant la nit et renova la pell. Serien 60 dòlars. Són diners, però dura molt i la pell s'ho va. Quan les cremes que ha exposat no sedueixen la clienta, sempre pot recórrer al traster, on té molts altres tresors perquè el fa servir de magatzem. Té més de 200 productes en estoc. La qüestió és trobar el que pugui convèncer la compradora potencial. Ah, ja el tinc. Un nou fixador de pintallavis. Segur que funciona? Evidentment. Me'l quedo. Quin preu té? 15 dòlars. L'amiga s'endú 5 productes. 128 dòlars amb 26 centaus. Et puc fer un taló? I tant. Quant guanya de mitjana amb aquesta activitat? Fa de mal dir, perquè hi ha mesos que venc molt més que altres. Però ja has vist que d'aquesta venda n'he tret 128 dòlars, que per mitja hora de feina no està gens malament. Amb aquestes comissions em pago petits plaers, com ara anar a un bon restaurant amb les amigues algun dissabte, que és molt important. Els ingressos de la venda domèstica, per tant, són molt irregulars. Com s'ho fan els jubilats que necessiten realment una feina, jornada completa i un sou fix? El primer pas és venir aquí, a l'Agència Nacional d'Ocupació. Els que entren en aquestes oficines per primera vegada se'ls veu força desorientats. Venia a inscriure'm. Es vol inscriure a l'atur? Acompanyi'm, sisplau. Ells mateixos no s'acaben de creure que són aquí. És com un malson. A Florida, l'índex d'atur és del 14% i 3 de cada 10 jubilats tornen a buscar feina. En aquesta agència els assessoren personalment. El primer consell que rep la Patricia, que té 75 anys, és no fer-se pregar. Quan li donem les dades d'una empresa, s'hi ha de posar en contacte de seguida i anar-hi encara que sigui lluny. D'acord? Quin tipus de feina voldria fer? M'agradaria trobar una feina d'oficina, perquè estic cansada d'anar amunt i avall amb el cotxe. És el que he fet tota la vida i vull canviar. Fins a quina edat haurà de treballar? Em sembla que fins als 100 anys. Com a mínim. Pels parats de la tercera edat, la fase següent és millorar els coneixements d'informàtica. La majoria de les ofertes de treball es fan per internet. Als 73 anys, posar-se al dia en aquest terreny és tot un repte. No sé si havia de fer això. De moment, la Judit només sap fer 2 coses, encendre l'ordinador i apagar-lo. Fa pànic.
Soc com un dinosaure aquí, perquè hi ha moltíssima gent jove que es troba com peix a l'aigua amb els ordinadors. I jo em vaig quedar a l'època de la màquina d'escriure. Això per mi és tot un món completament nou. Al despatx del costat hi ha tensió. Un hotel ofereix feina a $7 l'hora. I té experiència en el sector de l'hostaleria? Més o menys en aquest sector. En Richard té 59 anys. Es veuen possibilitats. No totes les vacants són gaire atractives per a la gent gran. El conserge, per exemple, s'ha d'ocupar de l'equipatge dels clients quan arriben i quan se'n van. Probablement s'hauran de pujar escales. I els responsables de la piscina, de la platja i de la neteja encara es cansen més i treballen moltes hores. El mantindrem informat, Richard. Quan em poso content, salto molt. En Richard encara conserva el sentit de l'humor, però ha entès perfectament que l'edat és un obstacle. A en Miguel, inscriure's com a parat li resulta encara més dolorós que la ferida que s'ha fet a la mà. Té més de 70 anys i es troba davant de la pantalla de l'ordinador, com davant d'un mur. És d'origen cubà. Una treballadora de l'agència mira de guiar-lo. Elena, ¿de qué tiempo, a qué tiempo trabajaste? Eso creo que son los 3 años con ella. ¿Y en el otro también? No, en el otro menos. ¿Cuánto tiempo en el otro? Serán 2 años, no sé, no llega. Pues 2 años. Pero... Ok. No sé, porque no miraba el tiempo. Eso. Tómate tu tiempo. Sí. ¿Por qué usted viene aquí? Bueno, para pedir ayuda, porque no me alcanza lo que gano. ¿Qué le ha pasado? Bueno, porque el retiro es muy poco que yo tengo y no puedo pagar los biles que tengo. ¿Qué tiene en su retiro plan? Recibo unos $570 al mes. Es decir, que usted tiene que trabajar... Para seguir viviendo, sí, señorita. ¿Hasta cuánto tiempo? Bueno, hasta que llegue el final de mi vida. ¿Y usted tiene...? ¿Qué edad tiene? 73 años. A en Miguel se li acumulen els problemes. No tan sols ha perdut gairebé tot el que havia invertit en borsa, sinó que està atrapat personalment en el tornado de les hipoteques d'alt risc. Benvinguts a casa meva. Que fa 3 anys va desencadenar la crisi financera mundial i que continua devastant els Estats Units. Què passa amb aquesta casa? Que no puc pagar els terminis de la hipoteca. La quota ha augmentat molt de pressa. Fa un any pagava $1.900 al mes i ara me'n demanen 2.800, o sigui, 900 més. I jo no puc pagar això. I es quedarà sense casa? Ens quedarem sense casa. Sense tot el que hem invertit aquí. Estan esperant que els vinguin a desnonar? Sí, estem esperant que vingui el banc. I saben quan vindran? No, encara no ho sabem. Els tribunals nord-americans continuen executant centenars d'hipoteques cada dia. ¿Cómo te fue en el empleo? Bastante bien. Bastante bien. Sí, me ayudaron, porque si no ya me habían mandado para casa, que cogieran el... En Miguel ha treballat gairebé tota la vida en la construcció i la restauració. Fins fa poc, sempre havia pogut pagar el lloguer, la calefacció, el telèfon i la resta de les factures. Ara en té una pila de pendents. La seva dona fa el que pot per ajudar-lo a reduir les despeses.